Ràpidament comencem una ascensió plàcida per la vall del Malatosca, un afluent del riu Ter que neix a la Serra Cavallera. A uns 2 quilòmetres de Sant Joan arribem al carregador de Toralles, lloc on antigament es rebia el carbó que transportava el ferrocarril procedent de les mines d'Ogassa. Des d'aquest mirador privilegiat podem observar els treballs que es van haver de dur a terme sobre el terreny per salvar els desnivells i poder transportar els minerals amb tren. A partir d'aquest punt, la pendent es fa una mica més pronunciada i durant 1 quilòmetre fa que la dificultat de la via augmenti lleugerament. Un cop superat aquest tram i després de 4 quilòmetres recorreguts des de Sant Joan de les Abadeses i 13 des de Ripoll, arribem a Ogassa, un poble ancorat a la falda dels Pirineus i marcat pel seu passat miner. Les mines d'Ogassa, que van estar en funcionament fins la segona meitat del segle XX, s'han convertit avui en patrimoni de la vila. Gràcies a les visites guiades que ofereix l'Ajuntament podem descobrir de ben a prop el llegat miner del municipi i la història de la seva indústria. Des de la mina dolça fins a l'estació de cable aeri passant per la fàbrica de pans de carbó i el barri del Prat de Pinter, on es troba l'església parroquial de Santa Bàrbara, aixecada pels miners l'any 1882 en honor a la seva patrona. Ogassa és també un municipi de gran interès pels aficionats a l'excursionisme. La seva situació i el seu caràcter muntanyós fa que puguem gaudir de les nombroses i atractives rutes pel seu entorn natural, tant a peu com en bicicleta. A la Serra Cavallera, situada al nord del municipi, trobem les muntanyes més importants d'Ogassa. Destaca per sobre la resta el Taga, la més emblemàtica i de més altitud de la serra. Des del seu cim, a 2.035 metres, es pot gaudir d'una vista privilegiada de la Serra d'Ensija, el Pedraforca, la Serra del Cadí, el Puig Llançada i la Tossa d'Alp. Un cop feta la descoberta d'Ogassa i el seu entorn, continuem el nostre camí retornant tranquil·lament fins a Sant Joan de les Abadeses, des d'on agafarem el camí que ens durà fins a Olot. L'enllaç amb la capital de la Garrotxa es pot fer per 2 vies diferents d'uns 20 quilòmetres cadascuna. El tram definitiu de Via Verda que ha d'unir les dues poblacions encara no està acabat i per això es donen 2 alternatives de recorregut. La primera, que ens porta directament a Olot, passa per Colls de Santigosa i Covet, tot aprofitant el traçat d'una antiga carretera. La segona ens condueix fins a la Vall de Bianya, desviant-nos per Santa Llúcia de Puigmal. Aquesta és una ruta amb un alt grau de dificultat que fa imprescindible disposar d'una bicicleta tot terreny i de les mesures de seguretat adients. També és recomanable que els que escollin aquest camí disposin de la guia de les vies verdes o d'un mapa de la ruta que els serveixi per guiar-se sense problemes. Les dues rutes parteixen de l'estació de Sant Joan i segueixen el mateix recorregut durant 8 quilòmetres. És quan arribem al Coll de Santigosa i entrem ja a la comarca de la Garrotxa quan hem de decidir sobre quin dels 2 traçats seguir. Tot i la major dificultat que presenta, l'alternativa que ens desvia per la Vall de Bianya té un grau atractiu natural i paisatgístic. Ara bé, cal ser molt conscients de l'equip i de la condició física necessaris per recórrer aquest tram. Si no ens hi veiem en cor o simplement no ens volem cansar tant, l'alternativa que ens porta directament a Olot és una opció molt vàlida i igualment interessant que ens permetrà gaudir de racons encantadors com la Font dels Pastors o el Coll de Covet. El trajecte sobre asfalt, però molt poc transitat, és ideal pels qui recorren les vies verdes amb nens o per les persones amb mobilitat reduïda. Si escollim aquesta opció, val la pena que un cop arribat a Olot i havent descansat tot el que calgui, busquem la manera de fer una visita gairebé obligada a la Vall de Bianya, el municipi més extens de la Garrotxa. Si, en canvi, havíem escollit el tram difícil que ja ens conduïa a aquest paratge, el millor serà que ens hi taurem una estona abans d'arribar-nos a Olot. La Vall de Bianya gaudeix d'alguns paisatges més encisadors de la Garrotxa. La gran quantitat de valls que es formen al llarg del territori l'inunden de racons amb una bellesa fascinant que conviden el visitant a perdre's enmig d'aquest espectacle natural. La vall compta amb una quinzena d'esglésies romàniques que s'escampen al llarg del territori, i és que la història ha deixat la seva empremta en aquestes valls, com ho prova la via romana de Capsacosta, l'antiga Via Ània, de la qual s'ha recuperat una part del traçat que val la pena visitar.
Tant si ens havíem decidit per un camí com per l'altre, després de visitar la Vall de Bianya ja ens espera al final del camí Olot, la capital de la Garrotxa, on de ben segur el més recomanable seria asseure's i degustar un bon plat de la cuina gastronòmica de la zona. Per acabar, recordem que al voltant de les Vies Verdes disposeu i trobareu d'allotjament, restaurants i tots els serveis relacionats amb el cicloturisme i el senderisme. Al llarg dels 125 quilòmetres de Vies Verdes, les dificultats dels trams són diverses, la qual cosa permet iniciar-se pels trams més senzills i anar pujant de mica en mica la dificultat, tot i que tots són perfectament accessibles. Si voleu més informació, podeu consultar la pàgina web www.viesverdes.org per fer les vostres rutes. Fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies per la seva atenció.